Turia patrocina l'oratge. L'anticicló ha vingut a substituir els vents de ponent que s'acompanyaven les últimes setmanes. S'imposa l'anticicló que s'acompanyarà durant tota la setmana. Ara tindrem uns dies de Nadal d'oratge anticiclònic. Un anticicló que vindrà a situar-se al sud de la península. D'ahir arrossegarà una massa d'aire prou càlida del nord d'Àfrica, l'empentarà cap a nosaltres i farà pujar dia a dia les temperatures. Anem a tindre un Nadal amb temperatures, amb ambient de primavera, especialment al centre del dia, perquè per la nit refrescarà. Fins i tot la presència de l'anticicló sempre afavoreix que es formen algunes boires, però les temperatures dia rere dia aniran pujant. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com apenas n'hi ha núvols al ponent de la península, són fronts que arriben, es troben a l'anticicló i apenas tindran activitat. Poden deixar precipitacions i vent a la zona del nord-oest de la península, però sí, tret d'algunes boires, d'alguns núvols, tenim l'oratge estable garantit. I les temperatures esta nit encara han sigut fresquetes, fins i tot de forma puntual hem tingut gelades a les zones més interiors del sud de Castelló, a la zona alta del Palància. Temperatures al voltant de 1, 2, 3, 4 graus a bona part de l'interior nord de Castelló, de València, zones més interiors d'Alacant. I a les zones més costaneres trobem temperatures les més altes al voltant dels 11 graus a Cullera, o per exemple també a Altea, a la Vila, a Finestrat, a la Marina Baixa, i temperatures a la resta al voltant dels 8, dels 9, dels 10 graus. A les comarques més centrals, temperatures entre 7 i els 8 graus. Avui, situació meteorològica que podem comprovar en les imatges que ens envien vostès tots els dies, vídeos que, per exemple, des de la ciutat de València s'enviava Paco Burguera. Veiem l'eixida del sol, encara una miqueta de vent, anirà encalmant i fins i tot anirà canviant de direcció, anirà imposant-se la component marítima. Hem tingut alguna boireta al llarg del matí i una temperatura al voltant dels 10 graus. A l'Olleria, la boira sí que ha sigut protagonista, una boira que va dissipant-se al llarg del matí, que ja tinguem el cap de setmana i que ens acompanyarà durant bona part de la setmana. A la vall del Serpis, també a les zones més fondes hi ha hagut algunes boiretes, però el dia és clar, assolellat, amb una temperatura mínima de 4 graus. De cara als pròxims dies, les temperatures ja no seran tan baixetes, aniran pujant. I per últim veiem imatges del Perelló, la zona del litoral, calma, podem dir, absoluta. Temperatures al voltant dels 10, dels 11 graus. I també notarem l'ascens de les temperatures de cara als pròxims dies, perquè este matí hem tingut presència de boires a les zones més fondes, a les valls. Hem tingut també presència de núvols baixos a la zona més costanera de la meitat nord de la comunitat, a la resta sol i temperatures que aniran pujant, perquè avui pensem que les temperatures més o menys vindran a situar-se respecte als valors d'ahir o ja pujaran lleugerament. Les temperatures més altes al voltant des 17 dels 18 graus. Però de cara a demà podem veure com tenim les baixes pressions que toquen la zona de Galícia. Ahí sí que es deixa sentir el vent de ponent, del sud-oest. Ahí tindran precipitacions i estan en avís meteorològic per vent i per pluges. Però comprovem com va configurar-se també l'anticicló a la zona del Mediterrani, a la zona del centre Europa, i farà que les borrasques es vegin forçades a circular per tota la façana atlàntica d'Europa. Per tant, així, sol, calma, anticicló i estabilitat i temperatures en ascens. Demà veiem com l'extrema dels 10 graus es troba situada pràcticament damunt la comunitat valenciana i això ja es traduirà en temperatures que tocaran o sobrepassaran els 20 graus al centre, al sud i al litoral, i començarà a deixar sentir el vent de l'oest, del sud-oest, demà en primer lloc a les comarques de l'interior, on encara arribaran alguns núvols una miqueta més compactes. De matí també presència de núvols baixos a la costa i d'algunes boires, però bàsicament un dia assolellat i destacar l'ascens de les temperatures. S'iniciarà demà i tindrà continuïtat de cara als pròxims dies, perquè dimecres també es deixarà sentir el vent de ponent i tindrem temperatures mínimes 2-3 graus més altes i les màximes també pujaran. Tindrem temperatures que ja quedaran entre els 22 i 23 graus les més altes. I el mateix podem dir per dijous i divendres. Ho hem comentat al principi, els dies de Nadal l'oratge serà primaveral. Algunes boires, alguns núvols, però en conjunt sol i temperatures molt altes.